inclús aquestes segones distribucions. Us explicarem a través de diferents documents com presentar aquest formulari i hem establert un període que seria fins al 12 de juliol. Lògicament, si hi ha algun problema informàtic d'últim dia, doncs podríem allargar el termini, però creiem que aquest és un període considerable com perquè tots pugueu informar-nos de les coses que necessitem o que, en tot cas, intervenció delegada ha considerat necessàries com per fer el segon pagament. Establirem un període per revisar les memòries. Penseu que ara sí que s'han de presentar les memòries. Ja no estem en l'exercici 2023, en el qual el pagament es feia sense necessitat de presentació de memòries. En aquest cas ja estem en el 2024 i, per tant, necessitarem les memòries i la informació detallada del pressupost. Per tant, tot això és una quantitat d'informació important que revisarem durant el juliol o el setembre i esperem resoldre la modificació al setembre, espero que no s'allargui molt més, a través de l'EACAT i a través del propi tràmit amb el qual vau rebre la primera resolució. Vale? A partir d'aquí, lògicament, s'obrirà el període per fer el pagament. És molt important i us ho vull remarcar, tot i que sembli una cosa no tan rellevant, que estigueu al corrent dels deutes durant tot el procés, no només en el principi, sinó fins que arribi la resolució, perquè aquest va ser un dels motius que em va endarrerir considerablement el pagament de la primera distribució. Per tant, us recomano que estigueu al dia dels vostres comptes, que es poden desquadrar en moments puntuals, però cal tenir una especial cura d'estar al corrent. Com us deia, us enviarem unes instruccions, però en tot cas que sapigueu que haureu d'entrar a l'EACAT, haureu d'anar al tràmit de la primera distribució. Si a la primera distribució éreu considerats penta 2 i en aquest cas sou penta 1, probablement us sortirà com a penta 2, però no hi ha problema perquè ja sabem que hi ha aquests municipis que han fet un canvi que són tant penta 1 com penta 2 i que en aquesta segona distribució seran considerats penta 1. Però en tot cas mantindrem el tràmit de la primera distribució. Hi haurà un formulari d'aportació que és, com ja sabeu, el sobre en el qual hi ha les dades de l'entitat per afegir la documentació que nosaltres hem de revisar. L'heu d'omplir, lògicament. I llavors hi haurà un parell de documents que necessitarem omplir-los. D'una banda, una memòria en la qual ens descriureu quins són els projectes que voleu desenvolupar amb aquest ajut. No només amb la segona part de l'ajut, sinó també amb la primera. I en aquest sentit, jo crec que també és algo bo pels municipis perquè per fi tindreu la seguretat de l'elegibilitat dels projectes que esteu desenvolupant i de que aquests projectes s'adapten als objectius que marca la normativa. I d'altra banda, hi haurà un Excel, que és un pressupost complementari en el qual caldrà especificar el detall de les despeses associades en aquests projectes. I en aquest sentit també us ajudarà a assegurar que esteu fent les consideracions oportunes en relació a la distribució de despeses indirectes, en directes o, per exemple, el tema de despeses corrents i despeses d'inversió que a l'hora de fer la distribució, la segona distribució, nosaltres hem de tenir en compte i és una informació que requerim. Per tant, una mica més de detall sobre el tema del pressupost. Hi haurà una fulla d'Excel per cada actuació en la qual haureu d'especificar quines són les despeses corrents, quines són les despeses d'inversió de caràcter directe o indirecte. I més endavant, el propi Excel fa un resum de les diferents actuacions i estableix uns màxims i uns mínims perquè vosaltres també us serveixin de guia en funció de si sou un municipi del penta 1 o del penta 2. Com fins ara hem anat fent, hi ha un correu electrònic, és fonstrancisionuclear.empresa@yencat.cat, en el qual podeu adreçar els vostres dubtes. Sé que ara mateix hi ha dubtes en el xat. En tot cas, recollirem tots aquests dubtes i els que ens pugueu fer d'ara endavant durant la sessió i farem un document de recull de dubtes que es publicarà al web tal com es va fer l'any passat i que també s'enviarà als correus electrònics de les persones que us heu inscrit. Per tant, el rebreu directament al correu electrònic.
afegirem dintre d'aquest document de dubtes habituals qualsevol cosa que ens arribi des d'avui al correu electrònic de Fons de Transició Nuclear. I, a més, en el correu d'aquesta tarda us compartirem un document que és una guia de tramitació perquè pas a pas veieu com tramitar aquest formulari d'aportacions. Molt bé, passo la paraula a Albert perquè facis un resum de les tasques que tenim ara mateix des de la secretaria. Perfecte, gràcies, Almudena. Doncs, per tant, hem mirat de fer aquesta segona distribució amb un tràmit el més senzill i el més ràpid possible. De totes maneres, com us deia Almudena, avui mateix rebreu un correu amb les instruccions. Evidentment, podeu consultar-nos els dubtes que considereu i que sapigueu que a partir de demà doncs, s'obre aquest termini fins al 12 de juliol per fer aquesta sol·licitud. És una quantia que ja està assignada amb les quantitats que us comentàvem, però que evidentment és un tràmit necessari per fer aquesta segona distribució corresponent a l'any 2023. No? Per tant, tasques que tenim diguéssim pendents aquest any, doncs fer aquest repartiment del pressupost restant amb les quanties que us hem comentat, d'acord amb les decisions que ha anat prenent l'òrgan de govern i el que estableix la llei dels 53 milions d'euros. I, per altra banda, diguéssim, el pressupost del 2024, doncs també és repartiment del pressupost que està disponible, no? Que, de fet, això és el que forma part del tercer bloc de les explicacions que us volíem donar avui. Per tant, d'acord amb... Moment, Albert, disculpa'm, aprofitant que estic llegint el xat i que veig una miqueta de revuelo amb el tema de les memòries, es tracta d'un document d'una memòria abreujada. No es tracta d'un document de 20 pàgines amb informació detallada sobre el municipi. És una qüestió molt senzilla d'explicar quines són les actuacions a desenvolupar, quines són les actuacions previstes amb una miqueta de temporalitat i, sobretot, justificant que s'adapten als objectius establerts a la primera resolució. Per tant, no és un document que es trigui mesos en elaborar i creiem, considerem que amb les preguntes que hem plantejat, que són molt breus, es podria desenvolupar aquest document en aquestes dues setmanes. Bé, en tot cas, en el correu que adreçarem avui mateix podem especificar diguéssim, l'extensió i el nivell de detall, que, com us dèiem, és mínim i que és el que d'alguna manera necessitem per fer aquesta transferència. Però no. Entenc que no estem ni una gran extensió ni una gran especificitat en la descripció de les actuacions. No patiu. Val, per tant, com deia, el que hem de fer també aquest 2024, o ja estem fent, de fet, és el repartiment del pressupost corresponent en aquest mateix any. D'acord amb les decisions que s'han de prendre en el govern i la previsió que tenim d'incorporació de crèdit al 2025. El 2025 passarà una mica el mateix que ha passat el 24, és a dir, tenim un determinat crèdit que no és la totalitat del crèdit i, per tant, el repartiment que estem fent és del pressupost que tenim disponible. I amb això, de fet, entraríem, com deia, en el tercer bloc de les explicacions que us volíem adreçar avui, que és la distribució dels fons corresponents al 2024. Val? Clar, de fet, i això és important tenir-ho en compte, i és important tenir-ho en compte també per entendre el per què fem les coses d'una determinada manera. Els pressupostos del 24, de fet, incloïen una estimació de recaptació que era la que havíem tingut el 2023, d'aquests 83 milions d'euros. El no tenir pressupost aprovat, què passa? Que, de fet, les partides que estaven previstes el 2023, per dir-ho així, es fotocopien el 2024. I, per tant, repliquem o prorroguem la partida que estava prevista pel 2023 al 2024 i que no són 83 milions d'euros, sinó que són aquests 23,7 milions d'euros. Que hem mirat d'estirar com un xiclet el màxim que hem pogut per mirar de fer una distribució
de fons, diguéssim, el més alta possible, eh? Però que ens condiciona el fet de no tenir pressupost i de, per tant, no poder comptar amb la totalitat de recaptació prevista per aquest any, que previsiblement serà molt similar a la de l'any passat. Eh? Però quan ho sabrem, diguéssim, de manera certa i per tant podrem disposar de tot el crèdit? Bueno, doncs al final del primer trimestre, quan es té la liquidació de tots els impostos de l'any anterior, on confirmarem si efectivament, que és molt probable, puguem comptar amb aquesta totalitat que s'aproximi als 83 milions d'euros. Eh? Per tant, com us deia, el que hem mirat és una mica amb romanents, amb recursos propis, amb la previsió d'anualitats de les diferents convocatòries, és d'aprofitar al màxim aquests 23.700.000 euros que correspon al pressupost 2024 prorrogat per mirar, diguéssim, de distribuir el màxim de fons possibles ara i no haver d'esperar al març de l'any que ve. Això deriva en l'assignació de recursos per valor total d'una mica més de 48 milions d'euros, que d'acord amb el que va decidir l'òrgan de govern i també una mica complint amb la voluntat de complir amb els objectius del fons que estan definits per llei, és, diguéssim, prioritzar el que era destinar els recursos als ajuts a empreses que permetin aquestes alternatives econòmiques, aquestes alternatives d'ocupació, que en definitiva és un dels principals objectius del fons, no? De generar activitat econòmica complementària o alternativa per quan s'acabi la vida útil de les nuclears. Eh? Per això, diguéssim, la major part dels recursos van destinades a ajudes a empreses, que són aquests 39,4 milions, però també consideram necessari donar suport a iniciatives públiques. Eh? I per què això? Bé, doncs perquè, primer, perquè el fons necessita una estructura de suport que garanteixi que la informació, la comunicació, l'assessorament arriba a tots els municipis i a tots els possibles beneficiaris, però també perquè de vegades ens podem trobar amb iniciatives, amb projectes que siguin de lideratge públic. No sempre les iniciatives de promoció i dinamització econòmica han de ser empresarials, de vegades poden ser iniciatives que puguin ser liderades des d'ajuntaments o altres ens locals que estiguin en el territori beneficiari, eh? Que corresponen a aquests 8.700.000 euros. Eh? En concret, la distribució d'aquest fons és la que veieu en la taula que apareix en la diapositiva. Pel que fa a ajudes a empreses, doncs veureu que hi ha dotacions que van dirigides a complementar, per exemple, a convocatòries que es fan des d'Acció o des de la Direcció General d'Indústria, on s'hi doten més recursos i també hi ha hagut una adaptació al que és la realitat del territori, rebaixant els llindars mínims, augmentant intensitats, és una dotació de gairebé 20 milions d'euros a inversions empresarials de l'impacte, que és aquella convocatòria que ajuda o incentiva el que és la inversió de caràcter industrial al territori. En aquest sentit, dir que la primera convocatòria està resolta de forma provisional. El compromís que ha assumit l'últim òrgan de govern és de disposar de finançament per cobrir tots aquells projectes que eren subvencionables. És veritat que en aquest cas les estimacions inicials eren una mica més baixes del que han estat el total de projectes subvencionables. El que mirarem de fer, si ens ho aprova l'òrgan de govern de principis de juliol, és de trobar la manera de complementar aquests 20 milions d'euros per cobrir tots aquells projectes que siguin subvencionables, no? Perquè d'alguna manera aquest és el compromís que havíem assumit a l'últim òrgan de govern i crec que si hi ha projectes empresarials doncs, que estan disposats a generar ocupació i activitat industrial al territori, doncs hem de fer el possible perquè tinguin finançament. Eh? I per tant, diguéssim, tots els nostres esforços ara estan volcats a això, eh? Garantir que tots els projectes subvencionables tinguin
els recursos del fons de transició nuclear que necessiten i crec que ho podrem aconseguir. Altres convocatòries que també són d'acció i que ajuden a dinamitzar l'activitat econòmica del territori és la convocatòria de noves oportunitats de negoci, que serveix o bé per reorientació de negocis que ja estiguin en curs o per implantació de, diguéssim, de negocis que vulguin instal·lar-se a algun dels territoris beneficiaris. També cupons d'estratègia i iniciatives de reforç a la competitivitat, que serveix per, d'alguna manera, donar assessorament a empreses que estiguin en qualsevol d'aquests 96 municipis. 5 milions d'euros que també es van destinar, i en aquest cas és una convocatòria oberta fins a l'1 d'octubre, a projectes de reindustrialització, és a dir, diguéssim, zones industrials que necessitin una reconversió o que, diguéssim, estiguin en procés de compra cap a nous inversors i per tant, consideràvem interessant també posar una dotació de 5 milions d'euros per aquells casos en què es necessita un incentiu públic per fer aquesta reconversió industrial. Per altra banda, 900.000 euros que vam, diguéssim, assignar en aquesta fase de definició inicial de la central hidroelèctrica reversible de Riba-roja de l'Ebre i la Fatarella, que es posarà en marxa aquest mateix any, però que no ha estat encara, diguéssim, transferida. Per altra banda, complementem també amb 3 milions i mig tots aquells ajuts que són bastants que formen part del que és l'estratègia alimentària de Catalunya i que gestionen des del Departament d'Acció Climàtica. Una de les voluntats de l'òrgan de govern és donar suport a tot el sector agroalimentari. Per tant, aquí també hem fet un esforç de no només de dotar recursos addicionals, amb 3 milions i mig les convocatòries de l'estratègia alimentària de Catalunya i amb 4 milions i mig tots els ajuts destinats a cooperatives agroalimentàries per projectes que estiguin, i això vull deixar-ho clar, a territori beneficiari. I no només això, sinó que hem fet l'exercici de modificar diguéssim, les característiques dels ajuts perquè hi hagi uns nivells d'intensitat una mica més alts que la resta del país. Per tant, seran ajuts més atractius, els que sortiran en previsió aquest mes que ve, que els ajuts que tenen el conjunt de Catalunya. Després també hi ha una partida de 3 milions per la modernització de regadius, que és una convocatòria oberta fins a l'octubre d'aquest mateix any, així com també una dotació per la xarxa de distribució de Delta de l'Ebre. Després tenim un seguit de transferències que van dirigides a polítiques impulsades des de la Secretaria de Polítiques Digitals, que serien les que teniu en els tres penúltims llocs d'aquesta taula, que és per facilitar la transició energètica al territori del Fons de Transició Nuclear, per donar suport a l'estratègia de New Space al territori nuclear i també per fomentar la innovació per la transformació cap a la societat i economia digital, que són aquestes partides que veieu a la part inferior de la diapositiva, de 390.000, 47.000 euros i gairebé 3 milions i mig. En aquest cas s'executen a través d'organismes públics, no són a través de convocatòria, entre el mes de juliol i finals d'aquest mateix any, que és bàsicament a través de l'Institut Cartogràfic i a través del Centre de Recerca I2CAT, per projectes sempre, repeteixo, al territori. Tots estan localitzats o a Penta 1 o a Penta 2. Si pots tirar una mica enrere. I després hi ha un seguit de partides, que són dues de suport, que seria aquesta convocatòria que veieu, la convocatòria de xarxa impuls del Fons de Transició Nuclear, que bàsicament és una convocatòria que tenim la previsió de treure al juliol del 2024, que és per que aquells agents econòmics i socials puguin fer tasques d'orientació i acompanyament a les empreses que es vulguin presentar a les sol·licituds i que tinguin necessitat
doncs, de tenir clar exactament quina és la convocatòria més adient o que més els hi convé d'acord amb les seves necessitats. Hi ha una petita partida, bueno, petitíssima no, però petita, de 5.800 per, diguéssim, avaluar el que són les polítiques que estem duent a terme, per saber quin és l'impacte final, perquè, evidentment, també hem de fer un rendiment de comptes i crec que és bo que sigui així, per anar millorant any a any. I, per últim,